Nana, si cosa fanno se arriva la scatola fuori? Mamma! Non ti preoccupa lasciarti sul letto toccato a stamana? Però se non dopo ti fa si starei perfettamente. Però che aspetti, non ti aspetti una tuccia? Però che la neve non si c'è sufficiente con farò alimentato dalla flotta americana dal fuori. Ma che dici, se non è bianca non scongiurata? Oh, a mi mancante da scanalone, sovra tutti si sono congelati. Però se non supporta res, che gli è stato congelato. Però, mira, si sono usare, ancora pots arrivare alla set. I la teva mare! No haurà d'haver trucat per tots els hospitals de Catalunya per veure si troben un cos semblant al teu. Au, vinga, va! Oi, encara no sé per què no m'acompanya! Oh, amb el temps que no et fa que no et veu la teva mare, agradarà més que esteu soles. Així. Així podeu parlar de coses de dones. Mentrestant, jo aprofito per acabar els informes, eh? Està bé, au, corre, baixa amb la maleta. A veure si de mentre puc descongelar-te almenys un pèl. Ah, deixa'ls estar els canelons, m'encanta xuclar-los com a polos. Ja l'agafo jo! Digui? L'agència què? El bon apetit? Ai, qui és vostè? Aquesta nit? Oh, sí, sóc jo. No sé de què em parla. Ja ho entenc, ja. És cosa del meu marit. Ah, molt bé, que surt ara i es diu? Susana, sí, me'n recordaré. Susana. Si no pateixi, que ja li diré. Passi-ho bé. Qui era? L'agència de menjar de domicili, el Bon Apetit. Ah, el Bon Apetit. M'han dit que la noia acaba de sortir. La noia? Així que t'encanten els canelons, oi? Vine, Cel. Serà millor que t'ho expliqui tot. Home, seria tot un detall. És que saps, Josefina, és que aquesta nit no estaré sol. Ah, no? No. Això ja ho havia dit. No, t'equivoques. És que hi va trobar en Robert de Nova York. Amb el canvi d'horari està una mica trafegat. Em va dir què pensàvem fer aquest cap de setmana i... Però escolta'm, de quin Robert parla? Oh, bé, de l'únic Robert que coneixem. Del nostre amic de tota la vida. Del nostre padrí de bodes. I tu has convidat en Robert a venir aquí? Sí, només aquesta nit. Ai, per això no volia dir de res. I és que hi quedarà tot el cap de setmana? No, només aquesta nit. Demà pel matí ja marxarà. Per això vaig contractar l'agència de menjars. Ja ho sé, vaja. És una mica extravagant, però així vaig pensar que no caldria preocupar-nos pel menjar. Ja ho saps. Veurem, menjarem, parlarem del bàsic de l'Espanyol. Però és que quan arriba... Ja deu estar a punt. Ve de Barcelona amb tren. Però això és terrible! Però nena, tu no estàs preocupat per res. Tot està perfectament organitzat. Això sembla! Mira, maca, jo a totes tus espàviles, jo et portaré el cotxe. Però escolta'm! Escolta'm, per favor! Digui? Robert, on ets? A l'estació. Però Robert, com no s'ha tocat dir-me que vindries? Oh, sí, ara me'n vaig a Lleida, a casa de la meva mare. Però escolta'm... Però per què no m'has trucat? Bé, a Nova York també n'hi ha, de telèfon? No, ara no sé què fer. Deixa que pensi en alguna cosa. Quan pots trigar a venir? 5 minuts en taxi? Sí. Que sí, que per res del món em perdria la possibilitat de passar un llarg cap de setmana amb tu. Sí. Apa, vine tan aviat com puguis. Mare, sóc jo. Sí, de veritat que no m'ha passat res? Sí. Que sí, que ja pots trucar a la Guàrdia Civil per tranquil·litzar-los.
sí. És que, no, és que saps, és que en Bernat s'ha refredat. I em sap greu deixar-la aquí sol tants de dies. Sí, què et sembla si ho deixem per la propera setmana? Sí. No, mare, mare, escolta, no siguis exagerada, que no cal que m'envies una ambulància. Que no, que amb unes aspirines li passarà. Sí. Sí, apa, vinga, adéu, Marona. Adéu, ja et trucaré. Madame, la voiture. Acabo de parlar amb la meva mare. Què? No ens haurà enviat els bombers aquesta vegada? Ui, no, té la grip. Què? Que té la grip i que s'estima més que hi vagi la propera setmana. La propera setmana? Sí, perfecte, no et sembla? Així podrem estar tots dos amb en Robert. Però això és impossible. Tu no pots, deixa la teva mare sola. Però tranquil, estimada, que podem parlar tant com... Una dona, jo a la seva edat, jo amb la... I a més, la meva germana Dolors la sap allò de prou bé. I ara trucaré a l'agència per dir-los que serem tres. No, si ho saben. Que vol dir que no els importarà perquè jo havia d'anar a comprar el menjar. I què esperem fer? Com de cuinera professional us preparés uns meravellosos canelons congelats? No, pensava anar al poble i comprar una cosa una mica especial, que... És una gran idea. I anirem tots dos. No. Què? Doncs que jo estic encantat que et quedis, Que potser hi ha alguna cosa que no m'hagi d'explicar. És que saps, em costa acostumar-me una mica als canvis de plans. Doncs què sembla que sí per anar-te ambientant? Amb totes a pujar la maleta dalt. Jo, mentrestant, miraré d'organitzar una mica la cuina per aquesta noia. Està bé. Però estàs del tot segura que no necessitarà la teva mare? Absolutament. Ai, Déu meu. Què? Que bé. Escolta, m'acaba de trucar en Robert. Diu que això ha arribat. Sí, quina sort. Fera! Val! Quina sort que encara estiguis aquí. Jo me n'hauria anat per res del món. I en Bernat on és? I a dalt. I la teva mare? Al llit amb la grip. I tu on seràs aquesta nit? I tu, al llit? Això és una bogeria! Haurem d'anar amb molt de compte. Atindrem. Hola! Com va? Estic molt meravella. I tu? Què tal, com esteu? Ah, fantàsticament. I tu, què tal per Nova York? Molt bé. Gràcies per la invitació, És que si no ho fem així, no hi ha manera de veure, Tom, Sí, jo ja feia temps que no sabia res de tu. I què dius? Sou molt amables, Quina caseta tan acollidora. Ah, tu encara no l'havies vista mai? No. És petita, però ideal pels caps de setmana, a menys d'una hora de Barcelona. La Josefina l'ha decorat. Unes mans tan delicades. I molt bon ull. Sí, l'ull també el té molt bé. Josefina, has pensat on pots dormir? Més o menys. Mira, pots escollir entre aquesta habitació. Aquella! Quedarem aquesta. Aquesta habitació és la quadra. Una quadra. La quadra. És que com pots veure, aquesta casa, abans que féssim obres, era una granja. Una granja, sí, mira. Això era el graner. Nosaltres vam posar el llit al paller, la cuina, la vaqueria, el menjador, el galliner. I aquesta habitació és la llit, la porquera. Mira, aquesta és més bonica i a més a més té llit més gran. Aquesta nit no tanques la porta amb clau. Adéu, alguna cosa. Sí, que ens hauríem d'afanyar abans que es faci. Tens raó. A veure, què tal cuina aquesta Susana? Tranquil·la. És cordobla, altra estel·leria. Vaja, quan organitzes una bacanal no t'estàs de res, noi? Vinga, anem-nos-en. Però, a mi no necessites pols. I tant. Per què? Perquè has de pagar. Va. I m'has d'ajudar per una cosa. Va. Déu meu, quin embolic. Si s'ha quedat una quadra que sembla una vida que hem mirat. Escolta'm, tenim un problema per resoldre. Què passa? Pet alguna cosa. Tan aviat? Ho necessitaràs. Robert, vodka amb llimona? Amb poca llimona. Oh, el mateix Robert de sempre. Oh. Robert, com ha anat per Nova York? Què tal? Molt bé, era un viatge a negocis, però... Sí, de negocis irà, saps? Que sí, Bernat, de negocis. Estic molt cansat del viatge, però... No et passis de llimona, que no m'acaba d'agradar. A veure, Robert, quant temps fa que ens coneixem? 15 anys? Més o menys, sí. I...
I encara que no ens veiem massa últimament. No gaire, no. Sí, que tu siguis un maleït culer i jo em periquito amb la moral de ferro, no vol dir que no continuem sent bons amics, no? Esclar que no. I els amics s'ajuden, no, quan tenen algun problema? Oh, i tant. El cas és que saps, Robert, és que... Em vas dir una punyetera vegada quin és el teu problema? És que hi ha alguna cosa que no saps sobre aquest cap de setmana. Ah, l'Espanyol guanyarà finalment algú. No facis broma, home, no facis broma. El cas és que la meva dona, la Josefina, no s'hauria d'haver quedat. Home, això ja ho sabia. Vull dir que no ho sabia! Mira, ella havia d'anar a Lleida, a passar dies a casa de la seva mare, i jo m'havia de quedar aquí sol. Ara, què? Ara no entenc. Doncs que sí, home. Que sí, què? Que no. Que no, què? Que no m'havia de quedar sol. Esclar, perquè venia jo. No, bueno, sí, també. Això va venir més tard i em va servir per tenir una coartada. Una coartada? Sí. Per a què? Per la raó pel qual jo no m'havia de quedar sol. Si tu et deus explicar la meravella, però que jo amb el canvi d'horari no m'estic enterant de res. Veurà, Robert, és que he conegut una noia. De veritat? Tio, és model per caure d'esquena, uau. De veritat? I m'he enamorat d'ella com un nen de veritat? Sí, de veritat, home. I ella està enamorat de mi. De veritat? Sí, de veritat, home, de veritat. Ah, jo ho sento, de veritat. El cas és que mentre la Josefina passaven dies a casa de la seva mare, la Susi... Oh, es diu Susi. Sí, la Susi. La Susi els havia de passar aquí. Aquí, al corral. Aquí, jo ja ho tenia tot preparat per celebrar una gran festa. I ara va, i de sobte que ella m'ha vingut a València amb una gripe. Sí, la noia, la model. No, la mare de la Josefina, home. Ara no ho entenc. Per això estic ficat en un bon embolic. En quin? Fes servir el cap, Robert, home, fes servir el cap. No pensis que ja ho intento. El problema és que ja deu estar a punt d'arribar. Que no m'estic enxampant la gris. No, la mare no, la noia. La noia ve cap aquí. Sí, ha agafat el mateix tren que tu. Ara ho entenc. I per això, precisament, per això necessito la teva ajuda. Jo no sé com puc ajudar-te. Veuràs, Robert. El cas és que vull que diguis que és teva. És meva. Sí, que és la teva mà. La teva què? Sí. No! Robert! No! Robert! No! Per què no? Perquè ja en tinc una! Una poca, això ja no sortiria bé! Però per què no? No ho puc fer, Bernat! És la meva darrera paraula! No puc fer-ho! Però encara no sé per què, Bert! Doncs perquè jo no la conec i tampoc no la vull conèixer! I encara que la conegués, com li explico jo a la teva dona? Què diria la Josefina? Que m'hauria de dir la meva dona! Moltes coses vull dir, que no li puc dir que és la meva mare! Encara no sé per què! Doncs... A veure, Robert! Tu ja ets una persona gran i responsable i ja és hora que tinguis una promesa com cal, home. La Josefina ho sap que jo no en tinc cap promesa. Doncs ara li presentes aquesta i ja està. Això no sortirà d'aquí, eh? No ho puc fer, Bernat, no puc. A veure, Robert. Tu vas ser el meu padrí de bodes. Vols veure com aquí s'enfonsa tot el meu matrimoni, home? Apa, però això m'has fet venir, eh? Apa, portem el Robert, posem-lo a la quadra i que quan ens faci falta ens passi el cubell d'escombraria. No. I no se'm va córrer pensar què coi faria jo. Deixa! Tot el cap de setmana amb vosaltres dos tot el dia al pall a la barquera amb dos colis de cel. T'ho juro que t'haguéssim deixat dormir tranquil·lament. Me n'alegro que ho diguis. És que clar, quan t'ho vas trucar, jo em pensava que érem amic i un amic com ell. Uah, volia que la conegués. I a més, és que està de mort la nena, una cosa, uau. És un retregant pels nassos. I a més, també vaig pensar que estaria bé que hi fossis perquè... Per què? Perquè si ens veia algun veí... Sí, perquè... Oh, això pensaria que està amb tu. Doncs no hi està. Sí? Digui? Ets tu, Susi. Hola, Angelet meu. Sí, és que saps, no he pogut venir a l'estació. Hi ha hagut un petit problema. La meva dona, la Josefina, no se n'ha anat. No ha anat a passar uns dies a Lleida a casa de la seva mare. Com? Mira, vas a mi. Com? No, res, de tornar-te a Barcelona. Mira, ja està tot solucionat. No hi ha res solucionat. Te'n recordes del meu amic en Robert? Com vols que te'n recordi a mi si no em coneix? Ja, que he de passar el cap de setmana amb nosaltres. Ah, que l'havia de passar i no passava. Doncs està absolutament d'acord a fer-se passar pel teu promet. No està d'acord amb res. Però vols deixar-la anar, home? Sí.
sí. Tu, mira. Fuset de burro i sol. Tu ara agafes un taxi i et plantes aquí. Com? Que no! Ostres. Tu ara agafes un taxi i et plantes aquí. Com? La meva dona, i ara que s'ha d'explicar més plena. Sí. I passarem un meravellós cap de setmana, sí. No et desitjo por la de la perdició. No, senyoreta! Senyoreta! Amic de tota la vida demanar-li un favor com aquest. Però és que no t'ho diria bé! No, per què no? No ens podem passar tot el cap de setmana fent veure que som amants. Si ni tan sols ens coneixem, la teva dona se n'adonarà. Encara no sé per què. Doncs... Per què no hem arribat junts, què et sembla? Ah, per tot el tren n'ha agafat un altre. Ah, no, I si no la conec de res, Bernat? No, doncs quan la Josefina i jo anem al poble, aprofiteu per conèixer-vos una mica. Ara contesta'm això. Si som amants, per què no dormim junts? Dormeu junts. Apa, eh? No compartireu la cosa. Una merda! Sí, només una estona. Fins que arriba jo i tu te'n vagis a l'altra habitació. No pot ser, Bernat! A l'obert, per què no? Però si és molt senzill, home, si és senzill. Sí. Senzill. La gent normal no t'emporta la seva promesa a la porquera a casa dels seus amics. I ara, i tant que sí. Doncs jo no. Tu com t'ho muntes, tio, com t'ho muntes. Jo vaig directe a casa a la meva mare i li dic, Josefina! Déu meu, ja no sé el que em dic. Que jo no en tinc davant, que la meva mare em diu que jo no soc d'aquesta mena. Que jo... Vaja. Tranquil·litza't, home. No! Jo de veritat que em pensava que érem bons amics. Me'n torno a Barcelona. Ah, no pots! I tant que puc, i ara mateix que ho faig. Li dius a la teva dona el que vulguis, que ets molt més bo que jo inventant boles. Com vulguis, però de totes maneres ja hauré de dir que l'associ és la teva mà. No, t'ho prohibeixo! Sí, així que arribi que haurà d'espera els teus braços. Oh! És que aquest tros d'aquí és... Ple de cor! Ostres! Què volies fer? Mandar-te una persona sola? No, si me'n torno a fer. És que acabo de recordar que tinc una reunió importantíssima. Roberto, te'n vas enlloc? Deixa-li que m'ho dic jo ara mateix. Ho sé, que ha estat un plaer tornar-vos a veure. Roberto, sigui ridícul! Això també li he dit. Ho sento, però he de marxar. Roberto, prohibeixo! Això m'ho ha dit ell a mi. Tu vols fer com ho de callar una vegada? Calaré. Però jo no sé per què no ho admets d'una vegada. Jo no tinc res a admetre. Però què li passa? Jo no sé per què et fa tanta vergonya. Què li passa? És que saps, Josefina? És que en Robert té un lío! Un lío? Sí, jo ja feia temps que ho sospitava. Que ho sospitava? I avui per fi llèpol, per fi m'ho ha explicat tot. Tot, però aquí davant teu li fa que una vergonya. Però què li has dit? Que no dic res. A veure, jo no sé per què no ho admets d'una vegada. No tinc res a admetre. Vols confessar d'una vegada? És la teva mans. Ai, no te l'escoltis, que està boig. A veure, no siguis criatura, avui en dia això és el més normal, el més corrent, home. Home, si tu creus tan normal. Sí. I a més ell ho ha reconegut. Que sí, que no, que sí, que no. Que sí, que m'ho has dit abans, que no te'n recordes. I jo t'he dit que em semblava molt i molt bé. Que era el millor que hagués pogut fer i tant. Dius que ho dius de veritat. I tant, de tot cor. I ara voldràs confessar? D'acord, ho confesso. Gràcies, Josefina, entenc el que vols dir. Vols confessar que per a tu seria admissible que jo confessés després que tu admetessis que per a mi era admissible fer la confessió comptant amb la teva confessió d'admissió? No. He de confessar? Què has de confessar? Que m'heu deixat totalment confosa. Però de què estàs confosa, estimada? Doncs d'aquell que ho hagi explicat tot. Que m'hagi explicat què? Doncs aquest petit embolic que hi ha hagut entre ell i la Susi. Com dius? Susi, es diu Susi. Jo estic a punt d'agafar l'infant, foto el camp a Barcelona. Qui és la Susi? Cada vegada tinc més pressa per marxar. Qui és la Susi? Ella! Deixem-ho marxar per qualitat. Qui és la Susi? La teva mà! La teva què? Collons, Robert, digues una vegada que tens una mà i una promesa com cal, home! Una mà i una promesa! Sí, es diu Susana, però li diuen Susi. Així? Que Susi, eh? Sí, és model. Penso que no m'ho creu. Però per què no? Per què no? Perquè té una mà i una promesa i que es diu Susi i que ve a passar aquí el cap de setmana, però això és increïble. Però si és perfectament natural. Estimada, bé, vam passar molts caps de setmana, tu i els uns abans de casar-te. Oh! És que a més a més volen casar-te! Bé, això encara no m'ho ha deixat clar, però som molt, molt amics. Oh! No saps com s'ha posat quan li he dit que tu també hi series. Home, ho entenc perfectament. No m'ho dic.
tant. Pues jo trobo que bé. I tu, estimada? Tu? Què? Ho admets? Jo, naturalment. I no ho censures? No, no, Déu me'n guard. Jo em penso, estimada, que tu t'ho prens massa a la puritana. Com si vol portar totes les mames xitxes de la teva. Ho veus, com també li sembla bé, home. Bé, i quan arriba la tal, Susi? No pots trigar, ve de Barcelona amb tren. Estaríeu ben organitzat, eh? Jo, estimada, si hagués sabut que et queda... T'ho explico tot, t'ho explico tot. Ho veus, que vinc des del meu, vinga. I ara, mentrestant, jo i la Josefina anirem al poble. No te n'hi puc anar. No, tu t'has de quedar aquí. Espera la Susi, eh? Pensa que pot arribar d'un moment a un altre. Estimada, va, que seria millor que es quedi. Naturalment. Qui vols que li doni més bé la benvinguda? I ara que el cap de setmana s'ha convertit en tot un aconteixement social, miraré de comprar quatre cosetes més. Insecticida i mata rates, per exemple, eh? Procura comprar més ampolles de vodka, que la nit serà llarga. Sí, xaval, llarga, llarga i productiva. Home, i nena-te'n. Què fa el nostre amant? Bé o es queda? Oh, es queda, es queda. Ha de demanar una reunió urgent de Barcelona. Ai, que sí, estimat. I vinga, a tu falles, que sempre t'he d'esperar. Esclar, que no volies dir-me que venies d'aquest cap de setmana. Fina, et prometo que res no és el que sembla. Ah, no? I què és, llavors? És que ara no t'ho puc explicar, però és que no és el que et pugui semblar. Que és que potser es tracta d'un transvestit. No, però és que en realitat tu ets i ell és, i jo sóc, i Déu meu! Sí, si vol més que Déu t'ajudi, no crec que en surtis viu d'aquesta. Però tigressa meva... Que no siguis tigressa! Això guarda per la teva estimada Susi. Ets un cabronà. No, això no. Bé, amics, això s'ha acabat. Hola. Hola, és aquí on m'esperen, oi? Molt em temo que sí. Ah, doncs aquí estic. Bona nit. Bona nit. Em dic Susana. Susi. Què li passa? Per què em mira? Que no sap bé com s'esperava. En absolut. Ai, doncs sí que comencem bé. M'havia dit que em sorprendria, però és que no esperava que ho fes tant. Ha arribat molt aviat. És que m'han portat. Esclar. Que potser se'n va. Com diu? Com que porta americana posada i la maleta a la mà. Ah, no, jo sóc en Robert, encantat. Ah, en Robert. Sí, en Bernat ja havia parlat de mi. Ah, la mica, passava aquí el cap de setmana. Exactament. Sí, ja n'està informada. Perfecte. I on és ell? Ha anat al poble a comprar unes coses per fer el sopar. I m'han deixat aquí per esperar-la. Doncs per què no comença a explicar on són les coses? No, el més important és que ens coneguem una mica. Que ens coneguem una mica? Sí. Quina necessitat hi ha? Dona, és que ens espera una nit bastant mogudeta i hem d'estar preparats pel que pugui passar. Ui, per això no us preocupi, deixi'm a mi en aquestes coses i tinc la mà trencada. De veritat? I esclar, per telèfon ja em van dir tot el que necessitava, no? Sí, però... Es tracta d'una festa, oi? Dona, festa... No és la paraula dient. Pensi que l'esposa estarà sempre amb nosaltres. L'esposa? Sí, en l'últim moment ha canviat d'opinió. Si no, ara ja fora ben lluny d'aquí. Ah, ja ho entenc. De totes maneres, sí, com sigui, les dones sempre que han apareixent, quan menys tu esperes, eh? Exacte. I creguin que són ben empipadores. Si em deixessin a mi sola, tot aniria millor. No ho dubto, no. Sempre estan pel mig fent nosa. I tant. No us preocupi. Les dones són la meva especialitat. Oh, quina casualitat. La meva també. Sempre acabo fent amiga d'elles. Doncs jo sempre acabo una amistat amb els seus marits. Ai, molt bona, sí senyor. Si em permet la confiança, vostè no sembla gaire amoïnada. Per què ho havia d'estar? Per mi això és com bufar-hi ampolles. Així vol dir que ja s'havia trobat en una situació semblant abans? Si passa quasi bé, sempre me n'he vistes de pitjors que aquesta. De veritat. A reunions familiars, batejos... Fins i tot casaments. A casaments també? Pensi que no ho puc escollir, servidora ballar on em manen. On manen? Bé, m'he de guanyar la vida. La vida? Sí, la vida. Així per vostè, això és com si fos un negoci. Home, no ho faig per passar l'estona. En Bernat aquest detall no me l'havia explicat. Ara no l'entenc. És que jo havia cregut entendre que vostè estava a plena disposició seva. Ui, ara tinc molts clients, jo. De veritat? Bé, ell és dels nous. Mare de Déu Santíssima! Pensi que hi ha molta gent que necessita els serveis d'una dona com jo. No ho dubto, no? Per això treballo en una agència. Una agència? La va trobar a través d'una agència? Sí. Pobre Bernat. Què vol dir?
Res, però és que mai m'havia pensat que existís gent tan materialista. Home, no crec que vostè treballi per amor a l'art. Bé, no és ben bé el mateix, eh? Miri, per què no comencem d'una vegada? No, el més important és que li expliqui alguna cosa sobre mi. Sobre vostè? Sí. Però si ja sé qui és, vostè és l'amic. Dona, però no estaria més que sapigués alguna més. Pensi que la situació és molt... Esportiva, molt... espaterrant, difícil, de nassos... Delicada. Fràgil, diria jo. L'esposa estarà sempre amb nosaltres. De veritat? Sí, també en Bernat. I vostè? Esclar, que no veu que la mínima relliscada se'ns en pot anar tota la merda? No em digui més. De manera que ella és... Sí! I ell és... Exacte! I vostè? El tercer en discòrdia. Oi, que maco, se sembla les amistats peligroses. Sí, però que molt peligroses. Veu, ara ho entenc tot. Veu, trobo que ja he trigat una mica. No pateixi, també estic acostumat a aquests merders. No em digui més. Oh, i tant, se li di més. Necessita saber el mínim sobre mi per cobrir les aparences. Segui, escolti'm amb atenció. Com vostè vulgui. El meu nom sencer és Robert Floreta. Floreta? Sí, Floreta. Floreta. Soc creatiu de publicitat a Barcelona. Barcelona. Vist tot sol al barri de Gràcia amb dos gats. Ui, quina gràcia amb dos gats. Estic feliçment separat i divorciat i tinc 30 anys. Doncs no sembla que en tingui 30. De veritat, quan s'aparento? Almenys 40. És que avui no em trobo gaire fips. Vaig ser el padrí de la nostra, en Bernat. El padrí. Els meus hobbies són col·leccionar segells i jugar a l'esquaix. Segells, esquaix, Floreta? Sí, Floreta. No tinc cotxe ara, fills meus, que em van operar apendicitis. I per què m'explica això, l'operació? Dona, perquè pugui saber que tinc les cicatrius. Cicatrius? Que suposa que dormim junts? Però què diu ara? Vinga, compartir un dormitori. Però quin dormitori? Ah, o dic que hem d'estar junts aquí dintre. Sí, és l'estable. Sí, això mateix, el llit és pel bou i la mula, no es pot. Senyora, t'agradem de compartir el llit. Ah, no? No, jo dormiré en una cadira fins que més tard me'n vagi la porquera. On diu? A l'altra habitació i no cal que posi aquesta cara al·lucinada. Perdoni, però és que no pensava passar nit aquí, eh? Ah, no, que pensava marxar després de sopar. Oh, normalment. És el que faig. No pas aquesta nit. Aquesta nit es queda a dormir aquí. Però per què? L'ajuda fina. És a dir, l'esposa està totalment convençuda que vostè es queda després de sopar. Si de sobte marxa, corre cuita, començaran les sospites. Amb les sospites, amb les preguntes, i amb les preguntes, les discrecions. Déu, això no entendre'l de res. Oh! Miri, senyoreta, vostè i jo hem de fingir per tal de salvar aquest matrimoni. Anda, que la situació és delicada, col·lega? Sí, la situació no és senzilla. Així que jo m'he de fer passar per la seva... Exacte. De manera que ningú no... Perfecte. I com sabré el que he de dir? Dona, ara ja sap algunes coses més sobre mi. Només cal que les vagi repetint i tot sortirà molt bé. Mentre només es tracti de simular... Per què em pren, senyoreta? No tinc la més mínima intenció d'aprofitar-me de vostè. Aleshores estem d'acord. Perfecte. Ara només queda per discutir l'extra. L'extra? Dins del meu contracte no hi entra el fet de fer-me passar per l'amant de cap amic. Sí, però... Bé, amb 10.000 pares ja n'hi haurà prou. 10.000 pessetes! És un bon preu, però com demana? Escolti'm. Vostè té tant d'interès com jo que se salvi el matrimoni. Del contrari, tots ens sortirem perdent. Miri, a mi això m'ha agarrat pam pimflat. És increïble. Vostè té el cor de pedra. Una dona no sap guanyar-se la vida. 10.000 cuques o caixa o faixa. Molt bé, 10.000. Ah, i per endavant, eh? Sí, per endavant i per davant, mira. Ja que estem tots d'acord, on puc canviar-me la roba? A què diu ara? Bé, m'he de canviar roba per fer-me un paper. No voldrà que em presenti feta una fatxa. Però què es vol treure? He portat un davantal petitó, que és una cucada. Un davantal? Sí, va des d'aquí fins aquí. I això és tot el que es pensa posar? Que es puc necessitar. Per mi no us preocupeu. No, si ara mateix acaba d'arribar. Sí, ara mateix. Doncs feu ben bé la festa de no haver arribat encara, però si ho voleu seguir intentant. Encara que estaria bé que ens presentéssim, oi? Sí, Josefina. Aquesta és la Susi, la Josefina. Hola.
Mira, Bernat, tu, la promesa d'en Robert. Què dius que és? La seva promesa. Que no. Com que no? Que no. Que sí, és útil. Que no, què? Que no l'havia vista mai. Oh, molt d'acres. Bé, no cal que els digui que esteu a casa vostra perquè ja he comprovat que us hi sentiu. És una casa adorable tota. El dormitori també està molt bé. El dormitori? Sí, aquest. No... Carai, noi, sí que va ràpid. Qui l'has ensenyat? El llitet i tot. Ui, sí, m'encanten els llits tan grans. Sí, sí, el llit és molt còmode. Que no ho és, que sí que ho és, però que no és gaire. És que aquest tot és ple de coses, Però quan més m'agraden els llits grans és quan estic amb en Robert. Llàstima que encara no ens hagin trobat mai. És que ens estimem tant. Molt ens estimem. És que vergonyós, si abans no eres així. Vull dir que per un crèdit de publicitat anomenat Floreta, que ve a Barcelona, al barri de Gràcia, acompanyat dels seus advocats i una col·lecció de segells, no és gens fàcil ensenyar la seva cicatriu de apendicitis després de jugar un partit d'esquatx. Molt menys quan es tenen 30 anys, encara que avui n'aparenti 40, oi? No voldràs dir res més. M'he deixat el... Doncs ara que ja ens coneixem, per què no ens preocupem per... Va per les botes! Va per les botes! Permetem! Que si ja tens les mans ocupades. Deixi que l'ajuda. No, però no. Però m'he de fer alguna cosa. Però per què no comprova que la cicatriu segueix al seu lloc? I ara em vol dir qui coi és vostè? Jo? Sí, vostè. Ella. No ho sé qui és, m'ho vols dir-m'ho d'una vegada. De veritat que no saps qui és? Clar que no tinc ni punyetera idea, perquè et penses que m'he tornat com un boi fent assenyades per tot el saló. Per treure una ofrenda, sabeu què, xaval? A veure. Si ella no és ella, això... Qui coi és ella? Això... Ho sento, ja no sé qui parlen, eh? A veure, però si no és ella, qui coi és ella? Això... Qui és ella? Ah, no, digui'm vostè qui és. Jo la seva promesa. No, és el que jo li he dit que digui, perquè em pensava que ella era la que era. Sí, qui era? Això qui és? Això qui és vostè? Que hi fan aquesta casa? Li dic? Sí, sisplau. La veritat? Per favor. Em dic Susana i m'ha enviat l'agència. L'agència? La cuinera de l'agència, no se'n recorda? Vostè m'ha comprat el portalet? Déu meu! A veure. T'has cuinat una contractera? Ai. T'has contractat una cuinera? Sí, perquè has fet el sopar aquesta nit, xaval, home! I és ella! Ella! Déu meu! És que us he deixat a tots dos esgotats. A propòsit, la cuinera que envia a l'agència encara no ha arribat. Com que no? Com que encara no ha arribat! Doncs a mi em sembla que... Sí, a vostè li sembla que no pot trigar a arribar. Però si ell... Ell mateix ha mirat per veure si la veig i no la mira. No, ningú. I volen dir que jo... Que sí, ja estaria encantada de cuinar per a tots nosaltres. És que, Josefina, la cuina és el seu hobby. Vols dir? Sí. Ara m'he perdut. Em volen que dic que he de fer, eh? Quan arribi la cuinera... I ja en parlarem quan arribi la cuinera. Bé, perquè ja fa estona que hauria d'haver arribat. És que això passa de color, eh? A parlar de cuineres no té gaire color, eh? És molt avorrit i cansat. Prohibit per tot el cap de setmana. Entès, Susana? Assumpte acabat. El que vostès diguin, eh? Per perdoneu que insisteixi, però saps, Susana? Sí? La cuinera es diu igual que tu, Susana. Ah, no, Susi. Si tu com saps el nom de la cuinera? És que cojada, quan vaig trucar per telèfon m'ho van dir, home. Deu ser això. Bé, tu i la teva amigueta, ja us haureu instal·lat, voldria fer-ho a part del llit. D'això mateix et volia parlar jo. Del llit? Sí, que jo tinc dificultats a l'hora de dormir. Ho dius de veritat? Sí, jo, la Susana prefereix dormir sola i així jo tindré més espai per a mi. Ah. Et sembla bé? A mi, de meravella, que porquera. No, si ja ho sap. Ah, bé, ja no deixeu la casa. Ah, aquí. Això és tot el que porta. No necessito més per treballar, eh? Per treballar? Sí, jo sóc la... La model, l'estima. La model que veu tan sovint per la tele. No. Va per la revista. Ai, que sí, Robert. Si t'ho dius. No, que no te'n recordes. Sí. Si seu Robert allò és un model, no podia ser una altra cosa. És que, estimada, no ho és només model. No, és una model, una actriu... Una model actriu, si ja m'entens, doncs. Ai, com la Kim Basinger, tu no? Sí, tu igual, igual. Sí, crec que fer una bona parella seria ideal per la continuació de 9 setmanes i mitja. Anda, Susana, acompanya'm que t'ensenyaré la porquera. Bé, si hi ha algú que hagi entès alguna cosa, faria fort d'explicar-me de què va tot això.
Miri, miri, maca, vostè només ha de seguir interpretant el seu paper amb la mateixa convicció que fins ara. Si no entès malament, ara ve una altra cuinera per ocupar el meu lloc. Més o menys. Doncs vull un extra. Per què? Doneu-me el passatona. Què he de fer? Si vull un extra. I tant, mira. Susana! Bé, què fem? Susana, què fa? Ah, sí, tingui, tingui, tingui. Bé, i ara s'ha disposat a fer de la mandra de mi, que és un altre model que passava mi tancada. Vagi, vagi. Realment, ni el mateix Einstein ho hauria resolt millor. Mira, maco, tan sols em vas dir insistir que així que arribés la tal Sushi ens coneguéssim i ens presentéssim. Sí, ja ho he vist, ja. Que no t'has oblidat ni de la cicatriz. Li estava parlant de mi quan heu arribat. I ara em vols dir com t'ho has fet perquè et seguís la veta? M'ha costat 10.000 cuques. Doncs mira, la nit no li deu anar malament perquè jo n'hi acabo de donar 10.000 més, ja. Bé. A la teva edat encara és un bon preu. Vigila! Bé, que et picant d'aquests incendis! Oh, que punyeteríssim d'aquests incendis! Ah, fora! Mare! Que dins que s'ha de la cuinera! No! Ai, tu com ho saps? Ah, perquè ho acaben de dir! Serà millor que comenci sense ell! Jo t'ajudaré! No, gràcies, Susana, que no necessito ajuda. Però si és una excel·lent cuinera! Ai, tu com ho saps? Però perquè m'ho ha dit en Robert! Excel·lent cuinera! Un aplau d'hostaleria! Si és així, pots passar cap a la cuina? Mareu, que m'ha costat arribar fins aquí! Carai, Robert, et felicito, noi! I quina classe! Només em faltava convertir-me en l'amant de la cuinera. Això, Bernat, això ja s'acosta al desastre. Sí. Considerar les pifes que has arribat a fer, encara trobo que ens en sortim prou bé. Fins ara. Bona nit! Estima el meu! No, ara no toca. La meva dona és a la cuina. Ai, ho sento. Robert, aquesta sí que és la Susi. Bona nit. Com està vostè? Ai, molt bé. El meu set de Morrisol. Ai, per molts grans, gazela meva. D'abrit, deixa en compte, eh? Tranquil·la, sé perfectament el que costa. I com és que has trigat tant a arribar? Ai, mira, aquest lloc està fora de la civilització. A l'estació només hi havia un taxi i un fastigós masclista m'ha passat al davant i s'ha ficat a dir. Mira, Colomí, ara hem d'anar per feina. Hi ha hagut canvis i ja no ets la seva promesa. Ai, no ho sóc. No. I per què no? Perquè ja en té un. Ai, qui és? La cuinera. La cuinera? Bé, que ja no és la cuinera. Ai, ara qui és? Tu. Jo? Bé, no exactament, sinó la que havies de ser. I ara jo qui sóc? La que se suposa que és ella. Qui? La cuinera. Ah, jo sóc la cuinera. Serà hora? Perdoni. Que sap quina hora és? Portem a la vora d'una hora esperant-la. Quanta estona? Oh, i tant. Es pot saber què li ha passat? És que he perdut. L'autobús. Una excusa una mica tòtila. L'agència hauria d'haver previst que vostè arribés a l'hora, eh? L'agència? El Bon Appetit. Oh, merci. L'agència de menjars a domicili o el Bon Appetit? És que potser no ve de part teva. Oh, sí, tant que sí. Ai, naturalment. Sí. Miri, en aquests moments tinc una convidada a la cuina fent el sopar que se suposa que hauria de fer vostè. Però, estimada. O què? No t'enfadis d'aquesta manera. No estic enfadada. Estic molesta. Bé, mira, ara que ja ha arribat i que estem tots aquí de veure-la tots més contents, doncs ara podem gaudir d'una ballada plena de tranquil·litat, oi? Està bé, acompanyi'm, senyoreta. Susi. Quina meravella de bric, què és? No, és un regal d'aniversari de la Susana, d'en Robert. Chanel, si deu costar tota una fortuna. 600.000 pessetes. Perquè és un regal d'aniversari d'en Robert, a la Susana. Carai, per molts anys, Susana. Oh, bon aniversari, Susana. Sí, per molts anys, Susana. Ai, encara no, Com us agrada els carxofes? No, miri, ja pot deixar-ho, que acaba d'arribar a la cuinera. La cuinera? Sí, passi-li el davantal. Passa-li, que la Susi comenci la seva feina. Ai, moltes gràcies, serà una ballada encisadora. Miri, per començar prepararà carxofes a la salsa velouté. Després una miqueta de soufflé de formatge. Parella amb crema i de postres maduixes a la polvora. Només això? Sí. Vull cuinar jo tota sola? Molt em temo que sí. Ens han dit que vostè era curt o blau. No, senyora, jo sóc vegetariana. Ui, i aquesta és la meva especialitat. Miri, vostè, maca, per què no agafa el seu avi i el des de la seva habitació? El meu avi? El meu avi. El regal que li ha fet en Robert per si tant. Que meravellosa, ja està sempre
disposada a col·laborar amb tu. Ui, quina passada! Vés a la meva lloc, que estigui ben guardadet. Em sembla que em divertiré aquesta nit. Doncs m'encanta que hi hagi algú que s'ho passi bé. No trobeu que està molt bé per ser cuinera? Bé, no està malament. I que va vestida així, no sé, com molt provocativa. Provocativa, i ara què dius? Jo crec que si s'ho proposés trobaria feines més interessants que la de cuinera. Encara que m'estimo una cuinera excessivament maquillada que una model excessiva. Bé, ja em diran què és el que he de fer, oi? Sóc la cuinera, l'actriu, la model o l'encarregada del galliner. Només volem que durant unes hores es faci passar per la promesa d'Andromès. Però pensi que és una dona de món desinvolta que tracta amb la jet set. Ui, si tracta amb la jet set, és el que fa i millor, eh? A canvi, una petita compensació. D'unes 10.000 pessetones? Sí, sí. Pues ja li donaré després perquè ara no me'n quede. I perquè vegi que sóc bona nena, m'ofereixo ajudar a les feines de la casa. Sí, sí, però sense oblidar el seu paper de convidada, val? Entès, cabal. Bé, el sopar ja s'està fent. Ara necessitaria prendre alguna cosa. Bona idea, Susana. Ui, em encuentro propi doble amb una miqueta de limon just. Quan trobes el sopar? Sí, estima, és la beguda de moda entre la gent de Barcelona. No ho sabia. Doncs no ho sabia. És que no estàs al dia, petita. Deixem-ho amb un control doble amb limon. I tu, Robert? No em pullo la vodka sense gel. Aquest sopar meu està mascle. Per què no te'n passes el control i vas a competir amb el cordó blau d'allí dintre? Ai, sí, tu, no estaria malament aquella noia d'allí dins? Sembla totalment perduda. Farà un plaer, dos cordons blaus són millor que un de sol, eh? Ui! Jo mateix, què li va passar a la Tita Montisset a la festa al Caixoli, eh? Aquesta Tita, ai! Tens un gust ben estrany, eh? Quin paper interpreta ara? És que li he demanat que mentre sigui a casa teva miri de comportar-se d'una forma elegant. Robert, a la vodka. Gràcies, començava a necessitar-lo. Ai, bé, m'acaben de treure literalment de la cuina, eh? Bé, estic suposant que, suposadament, la Susana s'ho passarà pipa cuinant per tots nosaltres. Prenguis alguna cosa, dona, prenguis alguna cosa. I esclar, home, dóna-li un contrafrapé amb doble de jamon just. Ui, quina ordenada! Com deu de costum. De costum? Martini vodka sense gent amb unes gotetes de vermut i una oliva farcida. Si no ho sento, no m'ho crec, tu. Però segui, prengues-te'l tranquil·lament. Mentre jo miro a la cuina a veure com porta la meva convidada al seu sopar, tu. Estimat conillet, hauries d'interpretar el teu paper amb una miqueta més de convicció. No sabia que havia vingut fins aquí per fer la comparsa de sopar al meu aniversari. Només serà una estona fins que ens n'anem al llit. Allà estarem tu i jo. Sí, em vols dir com ho aconseguirà? Embolatxaré la meva dona i la deixaré dormir a paller. Mentrestant, tu i jo ens reunirem a la quadra i en Robert i la Susana a la porquera. Em sembla una porqueria. Tu calla, que per culpa teva tenim tot aquest caos organitzat. Ai, vinga, només falta que us barallau vosaltres. Esperem que tot s'arregli, puguem passar la nit juntets, oi, cavallet meu? Sí, ja veuràs, estimada, com al final tots tindrem el que volem. Ai, un altre porcó, quina autèntica plaga! És que aquesta camisa no m'acaba de grilar. Ah, mira, farà que vagi a la cuina. Jo em sembla que farà una altra cubada. Si continues bevent, arribaràs a taula trompa perdut. És que crema que ho necessito. Per què? Si hauries d'estar feliç de tenir l'hora al teu voltant. Ja t'he dit abans que res no és el que sembla. Doncs me n'alegro, perquè el que sembla és bastant fastigós. Si vols que et digui la veritat, no em sembla gaire agradable estar tots dos junts endavant d'en Bernat. No em vinguis amb esclupos, que no te'n vas en recordant mai d'en Bernat a Barcelona. Mira, era molt diferent, eh? Oh, si ves tu, mira, completament... diferent. Ui, per mi no us preocupeu, eh? Només venia a preguntar... Si hem de parar la taula. Ui, sí, molt amable. Els coberts són a l'aparador de roure. Però vostè serveixis, eh? Cap problema, eh? Per mi això de parar la taula és... Però vosaltres seguiu, que jo... Tens un gust ben estrany, eh? Ja t'he dit abans que aquesta dona i jo no tenim res a veure. Ah, no? I què és, llavors, el teu lloro? No. En realitat es tracta de... D'aquí?
De... Aquí? De la meva neboda. La teva què? Sí, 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 la meva neboda. Tu em prens per imbècil o què? No, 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 no. Si ho penses una mica, te n'adonarà. Que no recordes que no vol dormir amb mi? Home, perquè coneixes sobre els teus roncs. També els conec jo i no sóc de la família, eh? Bé, bé, bé. Si fos la meva amant i la meva promesa, per què cony havia de portar-la aquí? Perquè tu la coneguessis? Ah, perquè Bernat ha dit que ja no hi seria. Sí, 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 però quan he trucat des de l'estació i m'he enterat que encaves, no em costava res engegar-la amb el primer temps que tornés cap a Barcelona. Home, això té lògica. Però per què estàs tota la nit damunt teu com si juguéssiu a papàs i a mamàs? Perquè interpreta un paper. Un paper? Sí. I quina necessitat hi ha de tot aquest embolic? Doncs perquè en Bernat no sospiti. Quan em va trucar en Bernat i em va dir que podia venir acompanyat, vaig pensar que era una fantàstica idea portar la meva neboda, que es fes passar per la meva promesa i en Bernat no sospita res de tu i de mi. Així que ella és realment... Clar. De veritat que no és? No. Per què no m'ho has dit abans? Quan? Si en Bernat no s'ha mogut del teu costat. Ai, bèstia meva, ets tan intel·ligent. Estic tan... tan... Vaja, va! Oh! Tranquil·la, tranquil·la, Susana, que ara ja ho sé tot. Tot, m'ho has explicat tot. Tot, tot. Ja vine, que ja saps qui sóc. Sí, ara ja saps que és la meva neboda. La neboda. Sí, sí, la meva neboda. 10.000? 10.000. Exacte, sóc la meva neboda. Revelacions, terratrèmols, el sorprenyo el pare, tu. Ai, estic tan feliç. Vaig a canviar-me per sopar. Ara, tigre! Mira que us compliqueu la vida, tios! No cal que m'ho diguis, ja no me'n queden de Déu. És igual, eh? Però recorda que només seràs la meva neboda per a ella. Per als altres tot continua igual. Ai, no estic gens segura que això que estic remenant sigui una salsa de l'hotel. Bé, l'hotel, reina, ai, com es digui? Home, no em miri la cuinera, el porter. De cuinera no en tinc un pèl, eh? I què hi fot aquí? És una bona pregunta. Calleu les dues. Durant una estona hauré de continuar interpretant els vostres papers. Una estona? Sense la que ho he fet tota la nit? Miri, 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 tot té les seves compensacions. Quina? I quines? Mira, maca, tu ja has guanyat més del que et pensaves aquesta nit. I a vostè li han regalat un abric que més mereix un mínim d'esforç. És encantador. Adorable. Per què no m'enamoro mai d'homes com ell? O perquè els homes com ell s'enamoren de dones com jo, que sí, rei dels lleons. Sembla que tot va perfectament, oi? Ui, de conya! T'adverteixo que jo no sé si ho entenc gaire estona més, però, eh? Però, estimada, un esforç més i tot s'haurà acabat, ja. Susana! Ah, no em digui, no em digui. Sóc una filla que va perdre fa molt i molt de temps i que en realitat és una ballarina disfressada que va passar la nit tancada a la porquera amb quatre nebots petits, dos ovelletes i un tigre mangala. No, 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 no. Només volem que passi la nit amb en Robert perquè jo així de sus si puguem estar a l'altre dormitori. Això té un preu. 10.000! 20! 15! 10! 20! Ai! Tingui, tingui! Aquesta vegada m'ha enredat. Però s'ha acabat això, s'ha acabat. Tingui. I ara vagis a canviar. Què té de dolent, això que fos? Tot, doncs que no és el pertinent d'una model i de la promesa d'en Robert, que li ha regalat un abric de 600.000 pessetes. He portat una altra cosa. Mira, vostè es va canviar ara mateix i es prova l'altre vestit. No crec que sigui gaire adequat. Vostè la... se'l prova i després decidim pesar la, oh. Oh, quina violència. Ho veus, estimada? I ahir resol el problema de les habitacions. No són els dits el que em preocupa. Però que li preocupa, la meva? El sopar, això és el que va molir. Mira, mira, tu no has de preocupar per res. Jo et dic que... Ai, ai, ai! És una autèntica plaga, això, les corfons! És que, estimada, aquesta camisa no m'agradava, no m'acabava d'agradar. Jo venia a preparar més pollitzer, eh, Lucet? Jo mateix! Estàs meravellosa. T'agrada, eh? M'agradeu tots dos. Sí? Tu i el vestit. Vestit! Ah! Què passa? Això és el que passa! Aquesta factoria queda nota. Amic de Chanel, 600.000 pessetes! I? I la nota? Angelet de la nena, gràcies per aquest meravellós, meravellós amic. Tu sí que ets divinament meravellós. Susi! Que tendre, no? Saps què significa això? Que em tocarà el rebre. T'equivoques! L'has trobat a la butxaca a la jaqueta d'en Bernat! Ah! Així que no has estat tu qui li ha regalat l'abric a la nebodeta, eh? Començo a estar perdut. El molt!
teu demant i davant dels meus nassos. I tu ho sabies, així que portes tota la nit fent del cubot aquell canalla. Josefina, no t'embalis. No, res. Tots dos heu planejat aquest cap de setmana per tal que el poc a pena el meu marit pogués estar amb la seva amant, aprofitant que jo era a casa la meva mare. Bé, al cap i a la fi no seria pitjor que tu i jo. Per què? Que en el cas que fossin certes les teves sospites, no tindries dret a enfadar-te amb ell. Perquè ell hauria estat intentant fer el mateix que tu i jo intentant fer amb ell. No l'encobreixis més, que això és la guerra. No hi ha mans que valguin, que cadascú protegeixi el que seu. Ei, tio. I a moros a la costa? A la costa no ho sé, però el que aquí hi ha és una boira que no l'escampa ningú. No, mira, home, procura prendre tan més calma això dels corcons i els insectes. Jo ja m'estic quedant sense camisa. Jo que vols que es faci, Bernat, però si és que... Què? Però... I ara què passa? Però em baixi! Em va! Vostè és la convidada, no la cambrera. Però ja us he dit que no serviria. Déu meu! Robert, hem de trobar una solució. Vingui! Què vols fer? Vingui, mira, de moment faré això. I això! I això! Calli, que es pot sentir la meva dona! Per deixar-me fer això, vull un altre extra. Sí. Com se li coneixi d'una bruma, se li va escollir la pel a pel, eh? I ara, el davantal. Les mànigues! Falta! Ah, faldina! Ja està! Molt millor! Un moment! Ara, perfecte! Molt millor! Doncs sí que està bé, encara que no sé si podré caminar. Doncs ara que en tinc una de punt, vaig a la punya a buscar l'altra. Bernat, que l'altra no tinc un aspecte que la Susana és! Que sóc què ara? Més mal que no ho sàpigues. Saps, estimat, si continuem així m'acabarà encantant aquesta mena de vida. No em diguis més, estimat, sóc el teu oncle. Apa, si ets de bonic, posa'm un altre quantró. Em sembla que ja has begut prou aquesta nit. Encara puc aguantar unes copetes més, amor meu. Oncle teu! Que no opines de l'incest i ets de bonic? Ah! És que... Aquí hi ha una fila de corcons que avança cap al sofà. Ai, sí, no? Un galet poc corrent, que potser és una exclusiva de Chanel. Només és meitat Chanel, és un modelet senzillet, però xulíssim. Creieu estar preu serem per arribar fins a taula. Com dubtaves? Tu t'assauràs al meu costat, oi que estic contigo? Oh, que és maco, a veure com t'estimen, eh? Ai, perdona, estimat, és que m'ha semblat que era un corcó que sortia de la fibra. Els sopalles de taula, esplèndida, no? Ai, sí, tu, que llàstima de sopar. Sí, jo no sé com a la cuinera se li ha ocorregut barrejar el suflé de formatge amb les maduixes, Paulova. Deu ser una nova versió de la Nouvelle Cuisine. Mira, tot i així estava força bé, saps? Tu creus? Sí. Sí. Gràcies. És que amb tant de veure acabes tenint una xafogó. Sí, també! Ui! Perdona, estimat, quin accident més estúpid! Però què fas?
Moltes gràcies, Susi. Miri, ha caigut una miqueta de sifar al sofà, que li faria res de netejar-ho. No, senyora. Ai, perdoni, que és que em sembla que abans que acabi la nit hi haurà un assassinat. Ai, que no n'ha tingut prou amb el sopar. Ja té raó, ja no sé com m'he aguantat. Que ha passat alguna cosa especial? No, només que he descobert que sóc una imbècil integral. Ai, però per què ho diu, això? Doncs pel fet de passar la nit asseguda amb el meu marit i la seva amant, com si fos la cosa més normal del món, tu. Té que estar completament torrada. L'amant del seu marit? Sí. Vol dir que vostè ho sap? Dona, i esclar que ho sé. Des de bon començament? Des del principi. Ai. He trobat proves. Bé, miri, què faria vostè si el seu marit convidés a passar la seva mà al cap de setmana? Ai, jo suposo que... Com t'enverinaria, això és el que faria? Oi, jo mai faria una cosa així, ho ha fet vostè? El què? Enverinar el sopar. Ui, no, d'això ja se n'ha encarregat vostè. Escolti, t'ho he fet el millor que sé, eh? Bé, la qüestió és què faria amb la neboda d'en Robert. Jo és que no ho sé, ai, però què hi té a veure la neboda d'en Robert amb tot això? Ah, esclar, és que vostè desconeix que ella és la seva neboda. Sí. Aquella ridícula caricatura de model que corre per allí dins. Ai, vol dir la cuinera, és a dir, l'altra cuinera, la promesa del senyor? No, no és la seva promesa, que és la seva neboda. Ell mateix m'ha confessat abans de sopar. Oh. I què hi fa aquí? És el que intento dir-li. Ella en realitat és l'amant del meu marit. Què? Sí, he trobat proves. Una nota d'amor d'ella a ell. I en Robert què hi fa aquí? En Robert va fer creure'ns que era la seva neboda, per tal de despistar el fet que era l'amant del meu marit. Ai, que porc, el marrano. Qui, el meu marit, en Robert? Tots dos. Ja tenen, ja tornen. Ai, vine. Estic suant, tinc molta calor. Que t'agradaria prendre alguna coseta refrescant? Ai, m'encantaria. Què passa? Què fet ara? Ah, no estic que volia refrescar. Ara m'hauré de canviar. Ja t'aprofita que he anat una bona dutxa d'aigua freda. I vostè, vol dir que se'm vegi a fer la plaça? Jo he tingut prou cuina per avui. Un moment, que se'm podran convidar. I sense vint i fios. Com a vint i fios. Està per la plaça. Oh. Caigut tot per aquí. Ai, sí. Ara ja em trobo molt millor, eh? Ai, doncs jo encara no tu. Fins que no acabi amb l'altre del meu marit. Oh, sí, té raó. Jo de vostè li pagaria una mateixa moneda. Em buscaria un amant. Un amant? Sí. Veurà. Entre nosaltres. Sí? Ja en tinc un. No. Sí. Ai, ben fet. Amb això m'he avançat. Ai, vol dir que ell no ho sabia? Qui? El seu marit abans de començar l'aventura amb la neboda. Ui, no. Doncs millor, per una vegada guanyem nosaltres. Sí, tant, ja ho pot dir, ja. Oh, espero que sigui l'última vegada que em remullo. Ja no queda l'ova per picar. Doncs fes en compte entre pinces, estimat. Però estimada? Per què em tractes com un nen que ha fet una malifeta? Ui, que és que potser n'ha fet alguna. Però jo em penso que m'estic comportant correctament, no fins ara. Doncs segueix així el que queda de nit. Oh. I ja que veig que t'has posat disposat a passar l'acció, jo també aniré a canviar-me. Però on vas ara? Doncs a posar-me alguna cosa que provoqui passió i disbauxa. Passió i disbauxa. Estimada, no la notes una mica estranya? Bé, ja és el problema de les habitacions. Sí, així podem anar com una papallona d'un llit a l'altre sense que ningú se l'enteri, no? Exacte. Excepte jo. Excepte tu. I la teva dona. Oh, la meva dona! Tu saps tot. Tot? Sí. Però com és possible? Què proves? Però, quines proves? Una carta de la teva amant. I tu què li has dit? Que volies fer. Oh, doncs que no era veritat. Però estic segura. Que no en sortiries, no? Però què coi m'estàs parlant? Que fill de neboda d'en Robert. La neboda d'en Robert. Seràs capaç de negar-ho? Negar què? Que és la teva amant. A veure, si jo ni tan sols sabia que en Robert tingués una neboda. No, eh? I per això has convidat a sopar aquella espècie de cosa. Aquí, a la cuinera. No entenguis per tan innocent. A veure. Com vols que la cuinera sigui la neboda d'en Robert? Si en Robert ni tan sols la coneixia. I com vols que sigui la meva amant? Si amb prou penyes ho ets. Sí. Com que sí? Que sigui la seva neboda. I tu has organitzat tot per ficar-te allí amb ella. La teva dona m'ha explicat amb pèls i senyals. Un moment. Llavors ella no sap res de nosaltres. La neboda? Ai, no ho sap. No. Josefina no sap res de tu i de mi. Ai, no, res. Oh, llavors on és el problema? Que jo sí sé que la teva dona té una mà. Sí. Josefina, què? I com ho saps tu? M'ho acaba de dir. I qui és? Què? El mataré, qui és? Sí. I tu per què l'has vestit així? Jo et podia preguntar el mateix. Mentre resolveu aquest terrible dilema, jo també aniré preparant-me per anar al llit. És el millor que he sentit aquesta nit. No facis il·lusions, estimat, de la teva dona. Susana! Vingui aquí ara mateix!
I ara m'explicareu què és tot això que la cuinera és la teva neboda. Susi, la meva neboda. No, aquesta cuinera, aquesta. No havia quedat tirar la meva amant? Sí, però la Susi m'acaba de dir ara mateix que és la teva neboda. Jo no en tinc de nebodes, però com ho sap la Susi? Com sap què? Que Susana és la meva neboda. Però no m'acabes de dir que no en tens cap. I no en tinc, però la Josefina creu que sí. A veure. Josefina creu que tens una neboda. Ei, per què en Setzó se li ha ficat al cap que tens una neboda? Perquè, doncs, perquè... Perquè no volia que el meu marit sabés que el Rubén era el meu amfitrió. Oh, exacte, què dius del marit? El marit? Sí. Déu meu. I per què no ens ho havia dit abans? Perquè ningú no m'ho ha preguntat. Ai, Déu meu, ara sí que l'han tornat a cagar. I amb lo bèstia que és, no tardaria ni un segon a carregar-se en Rubén si sabés que era el meu amfitrió. Per això m'he inventat aquesta bola de la neboda. Bé. No ha estat del tot malament. La felicito, Susana. Una solució molt brillant. Moltes gràcies, només són 10.000. A mitges. D'acord, si em promets que impediràs que el teu marit m'assassini. No crec que hagi matat a ningú encara, eh? Quina sort. El que sí que ha fet és trencar uns quants ossos. Déu meu! Un moment. I ara m'explicareu perquè jo he d'estar embolicat amb tot això de la teva neboda. La Josefina creu que tens un rotllet amb la Susana perquè ha trobat unes notes de la Susi donant-te les gràcies per l'abric que li vas regalar i que per a ella és l'abric que jo li vaig regalar a la Susana. Josefina ha trobat les notes? I la factura. I un moment. I com pots saber que són meves? Era la butxaca de la teva jaqueta. I com pots saber que les notes són d'aquesta Susana? Perquè tu i jo li hem fet creure que l'abric era d'ella. Ara ho entenc tot. No, bé. Si ella té proves, si ella té les notes, jo tinc proves de la seva aventura. La seva? Sí, la l'amo. Davant dels meus nassos, saps? Quan el trobi seria capaç de matar aquest fill de... No. I no saps qui és, encara? No, si ho sabés, ja, però... Quina sort que té? Quina sort, i no tens la més mínima idea. No, ja el m'haguera matat. La meva dona Mandrella intenta tot el que pot dir. I porc. I malvat. I bandarra. I fill de marfanta. Això està molt millor, eh? Quan el trobi li penjaré totes les cosetes. No, ho estic ja. Què estàs pensant? Si crec que el millor és deixar-ho anar a tot i descobrir la veritat. Ho sé, tot. Què saps? El teu i el d'ella. Digues. Sé que no és la neboda d'en Robert, ni tampoc la seva promesa. I sé que no és la seva amant, perquè és la teva. No, si és que és com un disratllat, eh? Que ho nega? No sé, jo no nego res, ja no sé ni qui sóc ni com m'ha dit, no sé ni qui és el meu amant. I ja, que jo ho sé tot sobre tu, ara ho sabràs tot sobre tu. Susana, em pots deixar sols un moment, sisplau? Sí? És que he de revelar certs aspectes de la seva família que no seran gens agradables d'escoltar. No, sí, és que cada vegada que estic a punt d'entendre el poquet que sé, veig menys clar com acabarà tot. Tinc proves. Angelet de la nena, gràcies per aquest meravellós, meravellós abric. Tu sí que ets divinament meravellós. No sé de què m'estàs parlant. Ho saps tu. Oh, i tant que ho saps. L'únic que ell no regala abrics meravellosos, meravellosos a les seves amants. Deixa-la estar al proper Robert i digues d'una vegada quin és el teu. No cal, Josefina. Tu calla ara, calla. Oi que sempre hem dit que el nostre matrimoni hauria de ser com una societat igualitària? Naturalment. De manera que si tu tinguessis un amant, ja tindria el mateix dret que tu tens un altre. Un moment, calla. Suposant que tu tinguessis una suposada amant, vols dir que jo també tindria el dret de tenir una suposada amant. Tu mateix ho has dit. Josefina, que ara qui és? Tens un amant? Sí, qui és? Vols saber-ho? I tant, el matraré, li tallaré, li castigaré, i tant, digue-m'ho. Vols saber ell? Digues. El teu amic, ell, el Robert. Robert, sí. És veritat. No ho és. És possible. No! Clar que ho és! No ho és! I si ho fos, no seria just, ja que tu series tan culpable com jo. Ara cal que no ho fes, que ja grita. No ho és! Fins al fallaré la quadra com si fossin fallarins. I perdoni, qui és vostè? El seu nom, your name? My name is George. George! I'm married. Ai, la meva bèstia!
Vostè, senyora de la casa? Sí, sí, sóc la senyora de la casa. I aquell d'allà és el meu amant. Oh, amant. I aquell d'allà darrere, el meu marit. Jo, marit. Oh, i ell també. Oh, you marit, and you... Amant? Lover, sap? Oh, lover, amant i marit. Mai no puc, lover. Jo mataria, amant. Flora, és el que anava fent aquest mateix moment. No, millor gana, pistola. Ai, no, li he promès que li faria bocinar. Ara surt la cuinera. Amant estrany, marit estrany, what is my wife, the cook? Que no, home, que no són cucs, que són corcons. La casa n'és plena. Home, Bernat, vés a buscar la cuinera. Oh, quina. Quina vols que sigui la Susana? Sí, my wife, on és? Molt tard. Potser s'ha equivocat de casa, potser és casa del veí. No, sí, aquí. Potser és a l'habitació. Oh, Susi, habitació. Susana! Susana! Susi, vingui. No feia falta que es canviés, dona. No feia falta. No, miri que he vingut. Qui és? És en George, que la ve a buscar. A buscar-me? Sí. Ai, on he d'anar? Uau, wonderful woman. Ui. Que no la conec. Beautiful, very beautiful. Susi, your wife. My wife. Sí, la cuinera, home, de cuc. No, Susi, no cuinera. Ah, però potser s'ha equivocat. S'ha equivocat. My wife, my sister, she beautiful girl, però no cuinera. Qui és aquest senyor tan groller i tan americà? On és, my dona? Que no és ella. No, no ella. Doncs jo no entenc res, ja. S'ha equivocat. No, aquí, ja deixa tinguis cal, tu me'n dic. No. So where is she? Ah, potser parla l'altra Susana. Ah, no. Sí, Susana. No, escolti, aquella d'allà dins no pot ser la Susana. Why not? Perquè no ho és cuinera, és actriu. A veure, saps Hollywood, com és? Sí. I després, perquè és la neboda del meu amant. Oncle, Susana. I a més, perquè és l'amant del meu marit. Ai, oncle, està feta. Tu, senyora de casa, tu lover, senyora, tu marit. Ella és beautiful. Ens hi amant marit, my God. Ara ho entenc tot, tu. Mai Susi, no estàs, no Hollywood. Sana cook, cuinera. Sí, toma. No! Your name is Susi? Yes. Ves, Susi, és aquí? Jo ja ho veus, que sóc divulgat. Susi, grossa, morena, vestida amb la postura. Ho sento, és que no l'entenem de res, eh? No l'entenem. Sí, però posa una faldilla llarga, de color negre. Ui, no, ella molt més prima, molt més combat de parar. Mira, això que li fa aquí, res, per aquí. Oh, tu, si ets que ets aquí, jo mato. No ho és, no ho és. Sorry. Ja està tot. George! No. I knew you were here. Esclar que estava aquí, em vols que hi vagi? Susana. Tu allà dintre! Yes, my guy, netejant la kitsa, la cuineta! Tot estrany, very estrany! Era ella, no, quina casualitat! Sí, ella i what? Netejant la helva! No, no, i ara ni pensar-hi! Sana cook, cuinera! Excel·lent cuinera! Ella diu, tu estàs, Hollywood, en ella oncle, en ella amant! Però què li han dit? Teu vestit, on és? It's a long story, bé, ja te l'explicaré a casa. Tots despullats de llit. Veurà. Això té una explicació molt... Xela! Amants amunt, amants avall, tots amants de tot. This is our deal. Ho has entès? All right. Ok. Okay, my darling. Ja està tot solucionat. Però què ha passat? Mireu, un malentès familiar. En George no entenc que tot això és un joc. Oh, sorry, un joc. Sí, sorry, una mica més es fregeix a tots a trets, saps? Això, si és de joguina, el pobre George és el que va deixar la Marina, no sap anar sense una arma. It's not veritat, no. Però què li ha dit? Li he explicat que tot això és un joc molt popular en aquest país i que es juga sempre després de sopar. Sí, després de sopar. Sí, quasi cada dia després de festa, saps? Tots han de fer hora que estan casats amb algú de la casa i al mateix temps estan liats amb un altre. El joc consisteix a saber qui és l'amant i qui és la parella de cadascú. I com a més parelles i amants es tinguin més punts. I el que perd? El que renta els plats. Doncs trobo que és divertit. I tant. En ell no man. Però si és el senyor de la casa. En ell, l'oncle? No! Com que no?
Però si jo em pensava que era la seva neboda i que per això l'havia portat aquí. En realitat no és ben bé així. Doncs si no ets l'oncle, qui coll és? Ah, sí que és l'oncle, sí. Sóc l'oncle. N'estàs segura? Bé, jo li dic oncle, però en realitat és un cosí segon per part de la germana amb avi. Oh, you family? I love you! Propines, bé, regalets, perquè cal, sempre hem estat tan pobres, sempre ens porta regalets. Oh, ets segut, va! És que és un pare molt generós. My little soup. Ai, tontant. Ja sabíeu que marxem, no sembla? Sí, sí, per avui ja no els necessitem, vinga. Crec que sí. Si voleu per un altre dia... No, vinga, no. Vagin. Apa, doncs, comin, darling. Ai, un moment, que m'he deixat les coses. Gai. Sí, tu mira. I veig que fa gràcia aquest home, un joc molt divertit, tu. Però es falta saber qui dorm amb qui. Au, però, ja ho tinc. Senyor, bona nit. Però vostè, no ens pensaran d'un abric, oi? Gràcies per aquesta meravellosa ballada i per l'abric. No. Dona't gràcies, George. Oh, sí, thank you, ladies. Ladies and gentlemen. Good night. Oh, puto puto. Ai, fantàstic, eh? Yeah. Ai, tot fabulós. I que és fabulós que passessin a general. I així, així que... Que tu i la meva dona... No, era broma! Segur? Segur. A veure, tu com pots pensar que jo, sí, estigui amb una cosa així? Esclar, no és el tipus d'home que et pugui gravar. Clar que no! A més, ha estat per venjar-me. Per venjar-te? Sí, per la teva aventureta amb la neboda. Escolta, que aquella xiqueta mai no ha estat neboda de ningú, eh? Com que no? No. Vols dir que després de tot aquest enrenou no és la teva neboda? No. Ni tampoc és la teva amant? No. És la cuinera, de veritat? Només la cuinera. I ella qui és? La teva promesa! La teva promesa! Sí. Així és veritat que tens una promesa? Més o menys. Més o menys? La tinc uns dies de prova. I com tens de la barra a portar aquí desgraciat? A veure. Hi ha alguna raó per la qual desconec, com un amic que ens obert de tota la vida, no pugui portar la xicota en cap de setmana aquí amb tots nosaltres? No, naturalment que no. Llavors ets tot arreglat, oi? No, tot no. A què? Doncs perquè sí que la cuinera és la teva amiga. Això té una explicació molt lògica. Oi que sí, Robert? I tant. I si ara t'ho explico. La veritat és que jo no tenia ni idea que haguéssiu contractat una cuinera. Així que quan es va presentar la Susana vaig pensar que era una amant que tenia en Bernat i que venia a passar el cap de setmana aquí amb la total seguretat de que tu no hi eres, ja que teòricament te n'havies anat a casa ta mare. Però com que jo finalment sabia que tu no te n'havies anat, vaig convèncer la Susana que es fes passar per la meva amant, perquè tu no sospitessis que era l'amant del teu marit. Per altra banda, la Susana es pensava que tu i jo, érem amants. I que jo la volia fer passar per la meva promesa perquè en Bernat no sospités res de tu i de mi. I aleshores, just aleshores, entra en escena la Susi, que és la meva promesa de veritat. Però com que jo ja t'havia presentat Susana com la meva promesa, Susi ha hagut de fer-se passar per la cuinera, perquè tot continués igual, no s'enredés més la troca. Fins que Susana ens explica que té un marit mig animal, que destrossa ossos com qui va al mercat. I no ens ha semblat una bona idea que jo continués fent-me passar pel seu amant. De manera que ens hem inventat la història de la neboda. Tot continuava igual i jo podia conservar els ossos al seu lloc. Llàstima. I això és tot. És perfecte, no? És perfecte. Però el que no entenc és que... A què? Doncs per què li ha regalat l'abric a la cuinera? Jo? A l'abric? Tu! A la cuinera? Sí. I què et fa pensar que hagi pogut fer una cosa així? Aquestes dues notes sospitoses que he trobat a la butxaca de la teva jaqueta. Aquestes notes? Sí. Aquestes notes té una explicació molt lògica. Ai, que sí, Robert! Aquestes notes... són meves. Teves! Sí. Però per què li ha regalat l'abric a la cuinera si era un regal que li havies fet a la Susi pel seu aniversari? Perquè li havia promès un regal a la cuinera per haver-se fet passar per la meva neboda i la meva amant. I quan estava a punt d'extendre-li un taló, finalment s'ha conformat amb l'abric.
De manera que li he deixat que se l'emportés i a la Susi ja li regalaré una altra. Moltes gràcies. Però... És una solució molt cara, però possible. Però si ja ho veig, que ets molt generós, però què hi feia les dues nates a la teva jaqueta? És que li he demanat a en Bernat que me les guardés perquè no les trobés la meva amant. Però a veure, però si Susi és la teva promesa, per què tenies por que trobés les notes? Sí, això, per què? He dit! I he volgut dir la meva amant. Ah! On té? A veure... La teva amant, la Susana, la cuinera, la que ha vingut, la... Exacte. Ah, aleshores tot aclarit, oi? Sí, ara ja s'entén tot. Doncs si està tot arreglat, opino que ens anem al llit, perquè jo estic que rebento. Jo... Hòstia, també estic molt cansada. Jo ja no puc més, tu. Ai. Gràcies per aquesta meravellosa vetllada. A la fi me n'alegro d'haver vingut. De veritat? Sí, suposo que malgrat tot l'enrenou continuem conservant... Naturalment! És clar, home, Bé, bona nit, estimats, bona nit, estimada. Ui, Susi, no dorm amb tu. No, recorda que jo tinc molt mal dormir. Recordo que ho has dit. Susi, prefereix dormir sola. Sí, jo molt millor sola. Bona nit a tothom. Bona nit. Uf. Vaja, amb l'amic en Robert, El bon amic Robert. Sí. Vols dir que no t'agradava una miqueta? I ara, home! I tant, que sí que t'he vist! Que no, que a mi m'agraden més mascles. Ah. I més periquits, home! I tu, no miraves molt la Susi? No, sí, no, que no! Que es veia d'una hora lluny, home! Que no! Sí. Que a mi no m'agraden tan tant, Filena! Bé, després de tot crec que ha estat una bona pensada convidar-los a passar aquí un cap de setmana. Sí, jo també ho crec. Ai, no ho sé, la gent que no viu en parella porta una vida ben descontrolada. Estrambòtica, tu. Ai, sí, resulta com trasbalsador per una parella. A l'Iri senzilla com nosaltres. Com nosaltres, no. Clar. Perquè nosaltres ja tenim el que volem, no? I esclar, home, ens tenim una a l'altra. Au, vinga, anem-nos d'anar al llit. Vinga, pugem al nostre niu d'amor. Estimada, és que amb tot l'endrenou no m'ha donat temps d'acabar els informes. Els informes? Són molt punyeteros, no s'acaben mai, tu, aquests informes. No m'esperis desperta. No, fes tu tranquil·lament. Però escolta'm, quan arribis, notis la llum, perquè segur que em poso un llit i me l'arro com una soca. Tranquil·la, ves, ni un notaràs que hi ha arribat, tu.